A mes de missatge començava tot. Para decretar el estado de alarma en todo nuestro país, en toda España, durante los próximos 15 días. L'estat d'alarma decretat pel govern espanyol el diumenge 15 de març deixava el municipi paralitzat i buit i a la població confinada a casa. La Pobla de Vallbona entrava en quarantena per l'emergència sanitària produïda pel coronavirus. L'ajornament de les falles va ser la primera gran mesura de la Generalitat per evitar la propagació del virus, una notícia que ens va deixar en xoc i que només va ser la primera d'una sèrie de mesures que han durat fins este 21 de juny, que es va declarar el fi de l'estat d'alarma i la nova normalitat. Este és el resum en imatges dels 100 dies que ens han canviat a tots. El 15 de març quedaven els moviments restringits per tots i els nostres carrers quedaven pràcticament deserts. A falta de vida social i de poder eixir al carrer, els balcons agafaren el protagonisme. Amb la propagació de la pandèmia començava també la onada de solidaritat i de voluntaris per a frenar el coronavirus i en aquest punt la Pobla ha estat a l'altura de la situació. La prevenció i la higiene varen devindre crucials per evitar els contagis i els serveis de neteja de l'Ajuntament es varen intensificar a carrers i parcs. L'Ajuntament de la Pobla va activar l'ajuda a persones vulnerables a través dels serveis socials. L'assistència consistia a fer la compra i ajudar a les persones majors o més necessitades. La policia local va començar a fer controls als carrers i principals vies d'entrada i eixida del poble. Esta mobilització d'efectius buscava controlar que els vehicles que circulaven pel municipi ho feren per raons de pes o dins de les excepcions de l'estat d'alarma. Els col·legis varen posar en marxa iniciatives perquè els alumnes pogueren continuar en les assignatures del curs en esta situació de confinament a casa. Va ser per via telemàtica. L'activitat de l'Ajuntament es va reduir a serveis mínims. Quasi el 100% dels treballadors municipals teletreballaven. D'altra banda, els polígons es varen paralitzar. Altres, com el Banc d'Aliments, no varen aturar, sinó que varen veure duplicada la seva tasca de repartiment de menjar. Esta ONG va distribuir menjar cuinat a la gent més afectada per la crisi del coronavirus i ho va fer de la mà del prestigiós cuiner José Andrés. El 9 d'abril es va complir el primer mes de confinament obligatori i el Congrés dels Diputats ajornà l'estat d'alarma durant 2 setmanes més i s'anuncià que estaríem en quarantena fins al 26 d'abril. I com els polítics, els ciutadans ens organitzarem per portar amb alegria el dia a dia del confinament, com va passar el dia de la celebració del Dia Mundial de l'Esport, que a la Pobla ho varem celebrar de la manera més adient, amb activitat física, però des de casa. També la Pasqua del 2020 ha sigut una Pasqua inèdita i històrica. Malgrat que els poblans i poblanes l'han viscuda confinats a casa, no l'han deixat de celebrar. A finals d'abril va començar la desescalada per fase. El 26 d'abril, una de les imatges més esperades va trencar l'aspecte desèrtic de la Pobla, la dels xiquets i xiquetes que per fi podien tornar a eixir al carrer. Una setmana després varen ser els esportistes els que tornaren a omplir els carrils bici. Les actuacions solidàries i d'ajuda continuaven i la regidoria d'Educació va repartir 50 tauletes digitals al domicili perquè tots pogueren continuar amb les classes que es feien de manera telemàtica. En abril, els comerços de la Pobla reobriren en la fase 0. Perruqueries, ferreteries, algunes clíniques i establiments menors de 400 metres quadrats. Thank you.
I a maig va arribar una notícia que ens va deixar xelats. El Ministeri de Sanitat va decidir que només 14 dels 24 departaments de salut de la Comunitat Valenciana passaren a la fase 1 de la desescalada. El de l'Arnau de Vilanova, Llíria i, per tant, la comarca de Camp de Túria i la Pobla de Vallbona no varen passar a la fase 1. I així va ser a partir del 15 de maig. Les terrasses dels bars de la Pobla reobriren a mig gas. L'entrada en la fase 1 permetia, entre d'altres activitats, la reactivació de l'hostaleria. Molts poblans i poblanes esperaven tornar a les terrasses després de 2 mesos de confinament. També va ser el moment en què es tornaren a permetre les misses. I a final de maig va ser el moment per l'homenatge de la societat en record de les víctimes. Un minut de silenci a les portes de l'Ajuntament en memòria de les víctimes mortals de la Covid-19 va obrir els 10 dies de dol oficial. Arribava el bon temps i amb ell la primera setmana de la fase 2 a la Pobla. S'havien eliminat les franges horàries per a les persones de menys de 69 anys i s'han ampliat els aforaments en bars i establiments esportius, tal com hem vist en la represa dels entrenaments de l'escola de tennis o la gimnàstica. Des d'esta setmana també es varen reprendre les activitats al centre ocupacional Trencadís i Creixer. També en serveis socials s'ha augmentat la presència dels seus treballadors. I per fi es va celebrar la primera boda postpandèmica, convidats i casats amb mascaretes i distàncies de seguretat. El 15 de juny, la Pobla de Vallbona i tot el territori valencià passava a la fase 3 de la desescalada. Una de les imatges més significatives d'eixa setmana va ser la dels parcs infantils, després cintats i oberts al públic, on els més menuts han pogut, per fi, tornar a gaudir de jugar. També els bars i tendes estan quasi a ple rendiment. Ja quasi s'han oblidat com si es tractara d'un mal somni les imatges de la Pobla buida que hem viscut este 2020. Malgrat això, cal no oblidar els quasi 100 dies que hem passat d'estat d'alarma i mesures de seguretat. Tot perquè no torni cap rebrot i puguem, a poc, tornar a gaudir de la nostra vida i d'abraçar els nostres.